Estàs a Territori Sonor. Para l'orella i disfruta. Cap de cartell. Hem de descriure amb un sol adjectiu la nostra cap de cartell de la nit, Aina Palmer, seria polifacètica. Amb 32 anys i de Borriana, Aina és una youtuber coneguda per la seva tasca divulgativa a través de vídeos amb els quals fomenta l'aprenentatge del valencià. La seva vida professional bascula entre la faena de professora a l'Escola Oficial d'Idiomes de Castelló i la docència a l'Universitat Jaume I. I encara hi ha més, perquè desenvolupa dos línies d'investigació que se centren en la figura del poeta Vicent Andrés Estellés i en l'anàlisi de l'espai mediàtic valencià. Però espereu, espereu, perquè si pensàveu que les inquietuds d'Aina acaben així, doncs no, perquè ara Aina Palmer s'ha endinsat en un nou projecte, en este cas musical, i esta nit ens visita amb el seu alter ego. Ella és Aina Moferrer Palmer, però musicalment és Aina Palmer i ens presentarà el seu primer treball, Psicopompa. Bona nit. Bona nit. I moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Com estàs? Estic contenta. Que bé. Com és la teua vida, Aina? N'hi ha algun segon del dia que no estigues fent alguna cosa? No, la veritat és que no. El pobre novio meu ho està patint en primer pla i ma mare també, però sí. Soc obsessiva de fer coses sense parar. Però això és bo per a nosaltres, perquè gràcies a això podem veure els teus vídeos al YouTube, a la plataforma, i ara, sobretot, escoltar-te. Hem fet un dibuix ràpid dels projectes en els quals estàs treballant en aquests moments, però abans de centrar-nos en el musical, volem saber com vas començar amb el teu canal de YouTube, que, per cert, recorda'ns quin és, per si alguna persona que ens escolta vol subscriure's. D'acord. Bé, el meu canal es diu Aina Monferrer Palmer, el canal d'ensenyar valencià. En tinc un altre que es diu Miscel·lània de coses random, que ahí posa totes les qüestions que s'eneixen de l'interès d'un estudiant de valencià. El canal està obert des de fa 7 o 8 anys, però realment va ser aquest estiu quan vaig començar a penjar vídeos molt enfocats a passar les proves de C1 i de C2 de valencià i també per a dinamitzar la meva pàgina web, ainamonferrer.com, que tenia fins ara 10 anys, però només en la part d'investigació, i vaig obrir tota una part en la qual he penjat els materials didàctics que tenia, que en són un fum. I triomfes amb aquests materials moltíssim, perquè moltes persones han estudiat o han après noves coses o s'han preparat per a aquestes proves de certificació de valencià gràcies a tu. Alguns vídeos amb 6.000 reproduccions. Tu creus que feia falta ocupar, que era necessari ocupar aquest espai? Bé, jo crec que sí, perquè estem demanant requisits de valencià per a treballar en apunt, per a ser professor, per a ser infermer, són mèrits, i no estem oferint tampoc vies perquè la gent es pugui formar, perquè la gent no té horari per a poder anar a classes a l'Escola Oficial d'Idiomes i no recomana acadèmies privades. Aleshores, pense que aquesta opció ajuda, sí, pense que sí, encara que no sóc la primera, Hi havia altres professors fent vídeos de YouTube sobre el valencià, per exemple, Salva Pérez, que ja tenien molts seguidors, però sí que és veritat que jo, des del meu punt de vista de professora d'Escola Oficial d'Idiomes i de molt especialista en ensenyament de llengües, puc oferir un punt de vista una miqueta més diferent, no sé. I com ha sigut per a tu la rebuda? Què et diuen en els comentaris, Aina?
Bé, en primer lloc, he passat de 200 seguidors aquest estiu a 1.200 que en tinc o 1.300 ara i ha sigut un xoc. Però, en general, les opinions són bones, la gent agraeix aquesta ajuda desinteressada que oferisc, perquè realment no guanyo un duro ni tinc perspectiva de guanyar-ne amb això. I també tinc trolls, evidentment. Tens trolls sí, i tot. Sí, això és que ja estàs molt ben posicionada. Clar. És trist, però és així. Clar, si no tens trolls no existeixes i estic molt contenta de tindre un parell o tres de trolls que dinamitzen els comentaris dels meus vídeos. I animen a la gent a escriure'ls en valencià, que seria també l'objectiu, esperem, d'això. Sabem que aquesta tasca divulgativa té les arrels en els teus estudis en comunicació audiovisual, sí. Ensenyaments lingüístics i el teu treball, com ens comentaves, com a docent. Però també tens estudis musicals perquè tens el títol professional de violí. Passem a la música. D'acord. Val. La teua vida sempre ha anat lligada a la música. Quan vas començar a formar-te? Realment no. Realment la meva vida fins als 20 anys va estar molt lligada a la música i dels 20 als 30 ha estat molt lligada a les biblioteques i als llibres. O sigui que vaig començar com tot o com la majoria de xiquets valencians i xiquetes valencianes que s'apunten a la Casa de la Cultura, agafen un instrument d'una manera un poc aleatòria el que tenen per ahir disponible i comencen a tocar. Vaig començar amb el violí, és la carrera professional que he seguit de música, però la vaig acabar als 18 anys i no vaig fer el superior, però també he tocat en colla de dolçainers, en batucada, he tocat el caixó, he tocat la guitarra, però ja d'una manera molt més amateur i... Encara que sigui amateur, el baix també el vas tocar en sí. El grup punk Como l'Oyes. Sí. I també això que ens dius, la guitarra, la percussió, la dolçaina. Amb este projecte, amb Vaina Palmer, has tornat a agafar els instruments i com ha sigut esta retrobada amb ells? Doncs sí, la veritat és que no pensava que mai més em trobaria amb la música d'esta manera tan directa, però ha sigut una miqueta jugant amb un editor d'àudio que tenia per defecte en la meva tauleta digital i vaig començar com a picar-me amb un amic, ell feia cançons, jo feia cançons i així vaig començar a introduir instruments que ja tenia, també amb un pianet MIDI i a poc vaig anar fent els esborranys de les cançons i també les lletres és que tenia molts poemes escrits que havia intentat publicar, però no havien guanyat mai cap premi ni ningú els havia volgut per a res. Aleshores he anat traient aquests poemes i adaptant-los a les cançons i també perquè estic estudiant filosofia. Després en parlarem d'això perquè ella m'està fent un resum i jo vull que anem poquet a poquet i aina va perquè m'he quedat amb aquest moment de naixement real d'Aina Palmer. Com a tal, sí. Que és quan et piques amb un amic teu. Sí. Què va passar ahir? Fa exactament un any o 13 mesos, no res, doncs tenia un amic que anava fent cançons, que es diu Anticiclón, i anava fent cançons i enviant-me-les, les enviava molta gent i a mi em va picar el cuquet, no?, de dir, ostres, si ell pot estar fent cançons, doncs jo crec que ho intentaré també. Tenia la guitarra espanyola per casa i una mica li vaig donar una forma més electrònica a les cançons que xapurrejava per casa. I a partir d'ahir, quan ja vaig veure que tenia 11 cançons, dic, ostres, vull gravar-ho això perquè vull que quede constància del que he fet, com qui escriu un llibre. Tampoc espera començar així cap carrera musical, però sí. Qui sap? Si ve el que vinga, sí. Benvingut serà, però la idea és almenys que quede per a sempre i se treball que he fet ara. I has tret per ara quants temes? Ara hi ha penjats 4 temes a totes les plataformes digitals, però fins al 20 de febrer aniré penjant els 12 temes que té el disc. 12 temes en un any anaves a tema per mes. Quina sí. Velocitat, no? Sí, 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 la creativitat és incontrolable. I Psicopompa serà el títol. Sí. Per què? Psicopompa ve de les d'estudis de filosofia, perquè un terme antropològic és el de psicopomp, sempre ho diuen en masculí, no? I és com en totes les cultures hi ha com una persona o un animal que t'ajuda en el trànsit entre la vida i la mort. És el psicopomp. Pot ser un animal, pot ser un xaman, pot ser una substància, el que siga. I aleshores jo penso que la música sí que ens ajuda, no?, a traslladar-nos per la vida i a traslladar-nos en els sentiments i penso que me va agradar molt la idea de poder-me considerar psicopompa en el sentit de conduir algú cap a un estat d'ànim diferent.
I això és el poder de la música, o sigui, que ho has aconseguit. I Aina, ens has sorprès amb les teues cançons eclèctiques, creades sense complexos, i ens agradaria que ens feres el primer tema de la nit en este estudi 3, Rosa Solves, de la ràdio d'Apunt. Quin serà? El tema és Estètica anestèsica, que és el títol d'un text de Walter Benjamin, del filòsof sociòleg, en el qual parla que després de la Segona Guerra Mundial no es pot fer art ja, perquè qualsevol component estètic que pugui fer-se a partir de la Segona Guerra Mundial és un insult per al que va passar en la Segona Guerra Mundial, ja no podem tornar a estimar la bellesa de l'art. Aleshores, per ahí va el títol, i després la lletra té components dels filòsofs presocràtics. Després parlem més de filosofia, perquè està molt, molt unida a la teua proposta musical, sí. Però ara volem escoltar ja esta Estètica anestèsica. D'acord. I aprofitem mentre et prepares i vas cap al micròfon per escoltar un altre dels temes que acabes de traure, que és este Hambre. Ja està preparada Laura Palmer, li he dit Laura, Aina Palmer, se me n'ha anat al món del Twin Peaks, he sigut posseïda per David Lynch. Aina Palmer ja està preparada per interpretar-nos el seu tema Estètica anestèsica. Mita
Tractat de filosofia pop amb Aina Palmer, la nostra convidada de la nit amb esta estètica anestèsica. I li demanem a esta dona inquieta que torne a la taula mentre escoltem un altre dels seus temes, que és este cant. No me toques els collos, tota la vida recules. No són persones, són bules, però no puc ni queixar-me. Tu sí que pots bandejar-me, fantàstic, perquè tu per fotre me fas el buit. Jo no tinc la culpa que tot haja anat. Ens ho has avançat, Aina, però la filosofia està molt present perquè l'estàs estudiant en estos moments a distància i veient que s'ha apoderat de la teua carrera musical. Com deies, en estètica anestèsica, sense atròfia, Laura, i què fem? Mengem remolatxa? Com se t'ocorren aquestes cançons o aquesta que escoltem que es diu cant? A veure, d'estètica anestèsica és perquè és una mescla entre els continguts. He de dir que estudia filosofia amb la meva parella. Aleshores, el dia a dia, la quotidianitat... Vius en un món filosòfic? Sí, igual desdijunem suc de remolatxa com estudiem a Anaximandre. O sigui que tot es mescla en el meu dia a dia, aleshores és com esta cançó mescla això. I també com a que li afiges una miqueta a aquest punt divulgatiu. Que tens per la teua part com a professora, sí. Supose, o això no ho notes tu mentre les fas? A la millor podrien tindre una aplicació didàctica, sí, en secundària, de filosofia. Aquestes cançons no estan pensades per a això, però clar, estem influïts pel nostre dia a dia i evidentment sí que poden tindre aquest to. Podria ser. Volia dir una cosa, que d'estètica anestèsica en el disc, en l'àlbum, canta també Alfonso Blanc en la cançó, que és la meva parella, i després també volia agrair que tot el disc, a veure, té el color que té i la professionalitat que té al final gràcies a Alejandro Tomás de Marjal, que és l'estudi que m'ha gravat en Xilxes. Des que comences a picar-te, entre cometes, amb aquesta persona que està a l'altra banda i comences a trastejar fins a que agafes els teus poemes guardats i els transformes en estos temes en Xilxes, com és el procés teu de creació? Ha sigut superràpid. Ha sigut en 13 mesos i que ha sigut fer les maquetes de les cançons en el GarageBand i quan ja ho he tingut tot, que ha sigut al mes de setembre, ràpidament he telefonat a Alejandro Tomás i li he dit, per favor, vull gravar un disc amb tu. I com va ser entrar en un estudi o ja tenies experiència? Quan tocava, quan tenia 20 anys, o sigui, fa 10 anys, fa 11 anys, que tocaven com l'Olle, sí que vam gravar una maqueteta, no sé, tenia 6 o 7 temes. Més o menys sí que sabia el que era i a banda, a veure, he estudiat audiovisuals, encara que no he exercit mai d'això, però sí que no tinc aquesta fòbia a micros, tot això no em fa por. Però bé, sí. I com va ser viure l'experiència dins de l'estudi? Una vegada t'escoltaves, hi ha molta producció darrere, demanaves coses, no, és que això vull que soni així. Sí, a veure, jo la veritat que sóc fàcil per això perquè no posem problemes per al resultat final de les cançons. També perquè com que és el primer disc i ja veus que tinc dins de mi moltes coses molt diverses i aleshores tampoc sé molt bé quin serà el producte, tampoc sóc molt exigent en un estil concret que em quede tot igual. Aleshores he deixat bastant marge al productor, a Alejandro Tomás, perquè li donara també el seu sentit. I bàsicament això, he estat assessorada també per un parell d'Alfonsos que tinc a prop i que m'han ajudat en la tria i en el criteri estètic. I trobem un estil molt eclèctic, des d'este trap que escoltàvem dedicat a cant, bases que ens recorden als primers Horchata, sabem que t'inspiren Beach House, Los Planetas o La Casa Azul, però mentre estaves tu creant les cançons, què escoltaves? Ui, he escoltat a muntó, sí, La Casa Azul, he escoltat també a muntó Beach House,
Molta música clàssica, m'encanta Bach, m'encanta Erik Satie, m'encanta Telemann, no sé, la música barroca m'agrada molt i escolte de tot. És que de fet, jo me'n recorde, quan tenia, quan era més joveneta que em deien quina música t'agrada, jo deia tota excepte Camela. I el fet és que ara m'agrada també Camela. O sigui, ara tota. Ara tota. Ja has deixat l'excepció, ja ni existeix en este cas. I la teua filosofia de vida? Sí. Quina és? Perquè la veiem sencera, parles de filosofia en tots els temes, però ostres, quina és quina la d'Aina Palmer? Quina pregunta! A veure, imagine que com qualsevol filòsof, que jo no ho soc però m'agradaria ser-ho, la idea és ser feliç i ser l'objectiu. Però clar, en la manera de ser que jo soc, he de lluitar contra les obsessions, perquè el cabet em porta molt a obsessionar-me amb una cosa, que és bo per un sentit, perquè si no fora obsessiva ni tindria un canal de YouTube, ni hauria tret un disc i segurament seria més feliç. Però bé, la meva felicitat, la meva filosofia de vida és trobar la felicitat i anar una miqueta gestionant aquesta obsessivitat que me porta a fer coses, entre cometes, de qualitat, però també de vegades és un arma de doble tall, no? També clar, pot portar-nos a... El fet de poder canalitzar-la i que siga creativa, clar, com és el teu cas, sí, en això també es pot arribar a aquesta tranquil·litat o felicitat en aquest sentit. Sí. Ha sigut molt puntillosa, has anat ahí mirant fil per fil cada cançó? La veritat és que jo crec que no. A veure, realment... jo faig el que puc a partir dels meus recursos. Tinc la veu que tinc una veueta molt fineta, no és la meua no és el meu gran fort, però sí que és veritat que pense que sí que una persona que siga capaç de fer-se les lletres, de fer-se la música, de cantar, de tocar diversos instruments, que el violí també el toque en els directes i en l'àlbum, pense que el meu fort és una miqueta saber un poquet de tot. Però perfeccionista no he sigut, perquè crec que la perfecció està renyida amb fer coses, i com que no puc ser perfecta en la música, si seguirà per aquest punt de perfecció, no hauria fet res. Però afortunadament per a nosaltres ho has fet, i per a les persones que ens escolten, busqueu Aina Palmer a totes les plataformes, ja ho sabeu, i podreu descobrir la seva música. Una música molt filosòfica. També ens han fascinat els vídeos que tens al teu canal de YouTube com Karl Marx, Purpurina i Capitalisme, on es troben el Brilli i Marx. Tot això... Ja ho sabies? Tots els teus poemes anaven sobre filosofia? No. O els has posat el nom a posteriori? No. Els meus poemes no anaven sobre filosofia per a res. Però sí que ha sigut la mescla de les lletres de poemes que ja tenia, que, no sé, tocaven temes més íntims, amb els continguts filosòfics, però vistos des d'un punt de vista desacralitzat, des d'un punt de vista de poder dir el que vulguis. Per exemple, dic que Nietzsche és un pagafantes. O sigui, no em centre en les obres de Nietzsche, sinó que em centre en la seva biografia i en un personatge com Lu Andrea Salomé, que va ser una pionera de les universitats i que va deixar, com si diguem, de pagafantes a diversos grans intel·lectuals del segle XIX. Veiem ahí material divulgatiu, important. Ja, pot ser, sí. No sé. Per ara, les quatre cançons publicades que podeu trobar són Estètica Anestèsica, la cançó que més electrònica vuitantera que acabem d'escoltar i que, com ens deies, interpretes amb Alfonso Blanc, després el trap cant Apunta la mala vida i La Otze. Quins seran els títols filosòfics de les cançons que ens queden per descobrir fins a finals de febrer? Bé, a veure, en principi havia tingut la idea de fer com en els capítols de Merlí, no? De dir, de la sèrie Merlí, cada cançó que tinga el nom d'un filòsof, perquè això pot també sintetitzar idees, però al final no ho he aconseguit. Hi ha a la millor tres o quatre cançons que no tenen nom de filòsof, perquè era massa encorsetat, encotillat, intentar posar-los nom de filòsof no acabava de quadrar, però la majoria, per exemple, trobarem Nietzsche, a veure, és que ja he publicat algunes que ja tenen nom de filòsof. Uf, ara no me'n recorde. No passa res, ho pensem mentre escoltem esta que tenim de fons, que és La Otze. No.
mentre escoltàvem La Otze, que és un altre dels temes de Laura Palmer, ella ha fet una reflexió ràpida i m'ha dit, ja ho tinc. Sí, he buscat i ja ho he trobat. A veure, queda per eixir una així bastant discotequera, que és Aristòtil, que és la primera que hem escoltat així, que de fet és la primera que vaig compondre en el Nadal de l'any passat, i que sí que un poc resumir, sintetitza el pensament d'Aristòtil, perquè realment és molt difícil els conceptes d'ilemorfisme, d'acte, potència, matèria, forma... Són molt abstractes i sí que volia com que se quedaren en una cançó, perquè a mi se'm quedaren més també, perquè pense que Aristòtil... Era una manera d'estudiar. Era una cançó mnemotècnica. Era una tècnica. Sí, ho he de confessar. Però és que ho pots compartir amb la resta del món, clar. Perquè gràcies a tu, si algú vol estudiar Aristòtil, sí, que no sabem encara quin dia eixirà, per tant, més atentes i atents tots, sí, i totes... I ese dia dius, mira, si tinc examen d'Aristòtil o vull aprendre'm els conceptes, gràcies a la teva cançó. Ahí teniu un resum, Aina, de la metafísica d'Aristòtil. Després també tinc una altra cançó que es diu Freud. Per què? Perquè parla d'una autodestrucció personal, d'un intent de suïcidi. Aleshores, Freud sí que era una persona que donava molta importància a les pulsions de mort i aleshores... Esta no serà tan discotequera com Aristòtil. No. Que no passaria res, podria ser. I està quin estil té Freud? Freud és així també com una base electrònica i és esta, és la que està sonant. Pues l'escoltem i que valoren des d'on estiguen escoltant Territori Sonor. Estàvem parlant, Aina, que tinc un problema i és que parlàvem al principi, abans de començar el programa. T'he preguntat, però Palmer és el teu cognom? Té alguna cosa a veure amb Laura Palmer de Twin Peaks? I què m'has dit tu? A veure, t'he dit que jo sóc Aina Monferrer Palmer, que Aina Monferrer és més el vessant d'ensenyar valencià i que Aina Palmer sí que ve perquè m'agrada molt Twin Peaks, el personatge de Laura Palmer, i perquè en lloc d'enfadar-me, perquè en lloc de dir Palmer, diguen Palmer, no? El típic que ens anglosaxonitzen els cognoms, doncs així li agafa estima. No? I jo no t'he anglosaxonitzat el cognom, però el que sí que he fet és dir-te Laura algunes vegades, Aina, disculpa, perquè de repent ja et dic, David Lynch s'ha apoderat d'aquest estudi poder, de mi, però de Aina, Aina i Aina. Aina és el que heu d'apuntar, buscar a totes les xarxes socials. Ens havien quedat en Freud. Quina cançó més podrem Després escoltar? Tenim una altra cançó que és curiosa perquè es diu Lorenz Quantic i està basada en dos motius d'inspiració. Un és la banda sonora de Lorenz d'Aràbia, de la pel·lícula, així molt oriental, i després amb un poema sobre la física quàntica que no és meu, que és d'un cardiòleg alacantí que es diu José Antonio Buil Aina, que és un metge que junta amb Emili Rodríguez Bernabéu, són metges poetes. I tenen un llibre que es diu Poesia Científica, és aquesta. Jo crec que aquesta sí que pot tindre un to així més horchata, no ho sé. I seria com Lorenz d'Aràbia i la cardiologia apareix en algun moment? No, és la física quàntica, és un poema de conceptes de física quàntica. Ai, sí, sona. Efectes no locals, desigualtats de Bell. Mediació observador. Del temps, procedència causal, flux d'entropia, comportament fractal. Així escoltem, Aina Palmer, estos sons, sí. Desert i Lorenz d'Aràbia, caminant, pujant i ses dunes. Quina més ens queda? Bé, la de Nietzsche que ja he comentat abans, que és la més guitarrera, possiblement és un indie així més guitarrer, és aquesta.
I no res, i aquesta sí que parla un poc de Nietzsche, però no des del punt de vista de sempre de matar a Déu i del superhome, un poquet sí que ho esmenta, però sobretot volia un poc criticar la seva persona, més que com a filòsof. No, com a personalitat, Nietzsche, no. No ho sé, ni sí ni no, però que vaja, que em pareix un personatge que sí que com a persona pobret va estar un poc així, bé, se'n va anar del cap al final, i sí que té una biografia bastant curiosa, sempre tocant amb la bogeria, ja sabeu que la intel·ligència i la bogeria van de la mà. I així sona esta bogeria intel·ligent dedicada a Nietzsche. Així tens a Zaratustra. Com es cantarà això, Aina? Encara he tingut poques oportunitats de cantar en públic. Però et veurem el dia 15 de febrer presentant Psicopompa a l'EMAC de Borriana. Sí. Com preveus este moment dalt de l'escenari? Ai, la veritat és que ja vaig fer una xicoteta presentació a un garito del meu poble que es diu Burrifornia, però va ser més casolana. Esta sí que vull fer una cosa una mica més amb més presència a l'escenari, que tot soni molt bé, perquè sí que és un festivalet que ja està agafant més renom, i no sé, per a mi és un honor que m'hagin deixat estrenar-me a l'EMAC. I què veurem ese dia de l'escenari de l'EMAC de Borriana, amb Aina Palmer? Ese dia el que veurem serà les cançons del disc, les 12 cançons, i sí que és veritat que abans de mi punxa un dels meus millors amics, que és Charlie DJ. Aleshores sí que farem ahí una transicioneta una miqueta original, farem alguna cosa per a captar l'atenció. Ja ho sabeu totes i tots, esta data, 15 de febrer, apuntada, no en sabem si en tens alguna més o si hem d'estar atentes i atents a les teves xarxes socials i ens les dius totes i així al dia. D'acord, puc dir molt ràpidament que el 28 de febrer estaré en una sala de Russafa a València i que el 17 de març en Falles estaré en un casal popular que es diu La Centraleta de Borriana. Perfecte, aquestes dues dates per ara apuntades, igualment les recordarem en l'agenda de Territori Sonor. I per a dir-te fins l'altra, Aina, volíem saber en quin tema ens diràs adeu esta nit. Bé, vos diré adeu amb Apuntala amb la vida. Que sempre necessitem una explicació amb estos títols, Apuntala amb la vida. A veure, realment, este sí que és un poema que vaig traure del calaix, és una metàfora en la qual el jo poètic és un hort de tarongers. Aleshores, Apuntala amb la vida, polvoritza'm d'amor, empelta'm el cor de nous sentiments, poda'm les penes i crema'm les branques que em fan mal. És un poc un cant a la vida, no? Una mica a partir de la nostra metàfora més pròxima. I més valenciana. A la plana baixa dels tarongers. De tarongers, i ens sentim moltes persones identificades amb aquestes pulveritzacions, estos empels i estos tarongers. Apuntala amb la vida. Moltíssimes gràcies, Aina Palmer, per visitar-nos esta nit. Moltíssimes. Per presentar-nos el teu projecte, que és fresc i diferent. Així que, llarga vida a Aina Palmer i les seues cançons filosòfiques. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Avatars i babilònies del pit.
Aina Palmer ja està davant del micròfon i en la guitarra penjada per interpretar-nos este tema en la seva presentació en societat, Apuntàlam a la vida. I amb este descobriment de la nit amb Aina Palmer ens acostem a poc a les 12 de la nit. De salvación, el pas del mitjà lobos.
una mentira, ja poses el cepet. Quan marxa de matí, la fe de tales és l'aigua, el de Màxim Andro de Peyron, i el de Màxim Enes és l'aigua. Territori sonor.